Hola, soc la Mònica Vila, professora d'aquí de l'Ateneu Sant Cugatenc. Us voldria presentar un dels cursos, la meva proposta pel proper hivern, que és el curs de filosofia on tot comença. Us vull convidar a venir a aquest curs perquè es tracta d'una porta d'entrada molt potent a les arrels del pensament occidental. Hi ha un moment en la nostra història de la Mediterrània on un grup de persones d'unes ciutats, de les ribes del Mar Jònic, van començar a pensar d'una manera diferent. És un gest revolucionari en el seu moment perquè passen d'explicar el món amb relats mitològics, amb éssers sobrenaturals, a explicar-lo des de la raó, des del que es diu el logos. És el que s'anomena el pas del mite al logos, i ells pretenien entendre la fisis, el cosmos, des de les lleis de la pròpia naturalesa. I són preguntes que ells formularan i que pensaran des de la racionalitat que segles després respondrà la ciència. Però les preguntes les fa la filosofia. Més endavant tindrem pensadors com Sòcrates, com Plató, Aristòtil, que extenen aquest pensament racional cap a l'ésser humà. És a dir, ja no volen explicar només la fisis o el cosmos, sinó també entendre la naturalesa humana, aquest animal polític que viu a les ciutats de la Grècia clàssica. I ens plantegen preguntes que continuen sent vigents avui en dia. Què significa viure bé en societat? Què vol dir una vida virtuosa, una vida ètica, una vida cívica, d'acord amb uns valors? I aquest curs el que pretén és donar valor a la filosofia des del seu inici, anar a veure on tot comença i reconnectar-ho també amb idees que avui en dia es plantegen en el món contemporani. A mi m'agrada molt sempre en aquest curs que fem una ressonància entre figures antigues, com pot ser Sòcrates, amb l'actual Premi Princesa d'Astúries, el filòsof coreà amb un nom impronunciable, Byung-Chul Chang, perdoneu que si no llegeixo és que no me'l sé de memòria, que analitza la condició humana en l'era tecnològica. És a dir, les preguntes les continuem fent i una mica la meva proposta és tornar al principi, tornar a veure on tot comença, en aquestes ribes de la Mar Jònica, per explorar camins que ens permeten pensar, reflexionar i d'alguna manera tenir la llibertat per viure millor.